Just al mateix Raval, a la plaça d'Espanya, on sonaven els tambors, estava prevista la presentació de la Setmana per la Llibertat d'Expressió, que s'ha hagut de traslladar uns metres. Els organitzadors han presentat una sèrie d'actuacions artístiques que entre dilluns i dissabte que ve reivindicaran el dret a la llibertat d'expressió. Concerts, exposicions d'artistes com Santiago Sierra, pel·lícules, debats, poesia o concerts, com dèiem, són alguns dels actes previstos organitzats pel col·lectiu com CDR Mallorca, Poetes Sense Morral o el grup de suport Valtònic, que, per cert, han dit que no esperen res de positiu del govern de Pedro Sánchez. Hem convocat a molts artistes de diferents llenguatges que han estat encantats de venir aquí a donar suport en aquesta situació que està passant en aquests moments, que precisament és no poder expressar lliurement a través de l'art. Bé, són dues cares de la mateixa moneda. No ens dona moltes esperances, ni les teníem, ni les... vamos, que no tenim expectatives de que canvi res.